Tens targeta? Pagues amb targeta? Et fan descompte? Catalunya Caixa ho ha aconseguit per tu i per a tu, amb les seves targetes CX. Ara les teves compres tindran descomptes increïbles pagant amb les targetes CX en establiments i marques. Cada vegada que paguis amb la teva targeta CX de crèdit o dèbit, tindràs grans descomptes a les botigues, serveis i marques adherides. I ara hem ampliat el programa amb noves marques i amb promocions durant tot l'any. Beneficiar-se dels descomptes és ben fàcil. A les estacions de servei Galp acumularàs el descompte mensualment i l'abonarem en el teu compte a la fi de cada mes. Per a les compres en botiga, el descompte s'aplica directament quan paguis amb la targeta CX. Només cal que et presentis a l'establiment com a client de Catalunya Caixa. I si la compra és online, seguir els passos que t'indiquin. Consulta les noves promocions i tota la informació a targetescxdescomptes.com. Catalunya Caixa.